El divendres 5 de gener arriben els Reis Mags d'Orient a Sant Cugat i a més estrenaran noves carrosses i nou recorregut. I per explicar-nos com seran aquestes carrosses i també aquest canvi de recorregut, avui a la contraportada ens acompanya una de les persones que més coneix aquesta cavalcada i que també suposem que coneix els tres Reis d'Orient. Es tracta de Joan Gómez, que és dels amics, amics dels veterans i de la Regalèssia. Benvingut un any més. Hola, bon dia. Què tal? Els Reis Mags els coneixes? Sí, però els coneix. Vas tenint tractes mentre venen d'Orient a poc i anem preparant les coses. Perquè vosaltres sou els encarregats sempre de donar-los la benvinguda. Tenen una llarga nit per endavant. Sí. Sempre imagino que venen amb moltes ganes, no? Els Reis aquí a Sant Cugat. Venen molt contents, els deixem descansar molt bé. Aquest any els hem fet carrosses noves perquè estiguin més còmodes, perquè siguin una mica més vistoses, i mira, aviam com funciona. Anem a parlar d'aquestes noves carrosses, perquè com deies molt bé, estrenen carrosses, per tant estaran molt contents. Sí. Com són aquestes carrosses? Ens permets que les presentem el dia 5, i llavors guardem el secret, i que també us convidarà a través de l'Ajuntament a la presentació de les carrosses, perquè les veieu abans de la cavalcada del dematí. Per tant, però els agradaran o no als Reis? Eh? Els agradaran a les carrosses? Jo crec que sí. O poc que he contactat amb ells, m'han dit que sí, que s'ha estat molt bé. Per què aquest canvi de carrosses? Dos motius, són dos motius. Un era un motiu tècnic. Les carrosses estaven fetes per nosaltres, a mà, eren molt artesanes, amb molt de carinyo, però la vida evoluciona i s'han de portar les carrosses homologades, amb frenos, amb tota una sèrie de coses, que s'ha hagut de comprar unes plataformes, fer unes plataformes específiques per això, i a sobre s'hi ha construït la carrossa. Les carrosses són construïdes aquí a Sant Cugat. Els tallers del Teatre Auditori tenen el taller de escenografia, estan dissenyades pel Carlos Pujol, vull dir, tot és fet aquí a Sant Cugat i amb gent de Sant Cugat. A més, s'ha tingut que contractar quatre persones que s'han donat en feina durant uns parell de mesos a quatre persones a Sant Cugat que estaven al paro. Mira, molt bé, no? Sí, tot serveix una mica per anar fent pàtria. Per tant, ha sigut un tema més tècnic, no? Sí. Sí, sí, tècnic i disseny. El disseny és trencador, vull dir, és marxa de les clàssiques carrosses que hem fet fins ara. Vull dir, vam tindre tota una època d'un estil, dos d'impàs, i ara hem marxat a buscar un estil totalment nou. I a més també, com dèiem, nou recorregut. Hi ha canvis, sí, en el recorregut. Sí, bueno, el recorregut ve donat, vull dir, Sant Cugat creix, els carrers no creixen, els carrers han estrès. Això genera uns problemes de seguretat. Fins ara, per sort, no ha passat mai res. I esperem i desitgem que seguim amb aquesta sort, que no passi res. Però clar, els seus carrers estrets donen una sèrie de problemes. Tant els nens com els avis i les mares es tornen boges per un carmelo. Amb un carrer ample tu tires el carmel, els pots fer separar de la carrossa i minimitzem el risc. Amb un carrer estret tenim la gent a sobre. Qualsevol maniobra brusca que pogués passar per molts carrers, i per no dir-ne noms, deixem els carrers estrets, deixem així, podríem aixafar algú contra una paret, podríem passar moltes coses. Clar, la gent, jo sé que els que viuen aquest carrer i tota la vida han fet la cavalgata i dins del balcó hi anaven els tiets, la tieta, els nets i tot, els hi hem pres una part de la seva festa privada. Però crec que hem de mirar en global per Sant Cugat, que creix, i hem d'anar a buscar les coses, fer-les racionalment, perquè siguem més segurs, no tinguem cap disgust, parlant amb una paraula. Per tant, enguany la cavalcada no passarà ni pel carrer Santa Maria ni pel carrer Major, perquè, com ha dit el Joan, respon a un tema de seguretat. Per tant, és un tema de garantir la seguretat de tothom. Estrictament, un tema de seguretat per garantir. Sí que hem hagut d'agafar un carrer estret perquè Sant Cugat, o sigui, ja, jo t'explico el recorregut i explico per què hem agafat un carrer estret, perquè s'entengui fàcil. Sortim a Pla de Vinyet, a l'Avinguda de Gràcia, Francesc Moragues, Santiago Rossinyol, que és estret, és un carrer de risc. Que no es podrà tirar carmels. No es pot tirar carmels. No es pot tirar carmels per dos problemes. A la dreta tenim la paret. Si pica un carmel contra la paret i rebota, va sota una roda. Un risc de condens, es despisti i es posa una roda. I a l'altra banda tenia arbres. Si va contra un arbre, és el mateix problema. O sigui, tenim
barreres arquitectòniques que ens fan molt més estret, encara que sigui una mica més ample, per darrere dels arbres. I llavors, per evitar tots aquests problemes, és no tirar carmels, i així minimitzem aquest risc. És l'únic carrer que fem perquè era la manera de passar d'una banda del poble a l'altra banda del poble sense anar-nos a buscar carrers molt perifèrics, intentant conservar. Perquè, clar, sempre la idea ha sigut sortir de Victòria dels Àngels, passar pel monestir i arribar a la plaça Barcelona. Llavors, aquests paràmetres volíem conservar-los. Per tant, la duració del monestir segueix, eh? Segueix així fent-se. Es farà davant de la muralla, amb els dos, entremig d'aquests dos pins que tens darrere teu, allà... Aquí. Es farà l'escenari, aquí es farà la duració, i passarem per aquí, vull dir, és elegant, però es passa bé, i llavors ens anirem cap a Plan Hospital, el Pla d'Hospital Treballadors Priu, Rotonda de Collfabà, Francesc Macià, carretera de Sarrià en contradirecció, Torre Blanca, Rambla Celler Sencera i plaça de Barcelona. Aquest és el recorregut canviat. No que, bàsicament, no hem marxat gaire. L'únic que passa, he anat buscant una mica els carrers amples. Dins de nosaltres, amb seguretat, hi ha hagut un debat molt, vull dir, llarg. Ja fa temps que des de Protecció Civil se'ns deia això no és segur. Aquest any ha sigut un any de molts debats, de moltes proposicions, de moltes idees, i al final, més bé més malament, hem adaptat amb aquest circuit. Els comerciants del centre de la vila sí que s'han mostrat molestos, perquè no passi pel carrer Santa Maria. Sí, ja, jo entenc... Se'm han vingut a queixar directament, més bones formes i menys bones formes, de tot el tipus d'història. Jo els entenc perfectament, vull dir, jo no vaig néixer a aquest poble fa molts dies. Jo entenc i conec les famílies aquestes. Jo entenc perquè també passaven per davant de casa meva i no hi passen. Pel carrer que jo vaig néixer no hi passen, i pel carrer que jo he viscut de petit tampoc hi passen. I jo entenc perquè jo sé que a cada casa es feia una festa privada. Havia el tiet, els veïns, la tieta, els cosins, i ja tots anaven a veure els Reis. Sé que això ho hem trencat, sí, però jo m'agradaria que intentéssim pensar una mica que el poble és més gran, que aquell poble de 10.000 habitants ja no existeix, que som un de 100.000 i que s'ha de mirar per la comunitat, per tot. Una altra cosa, vull dir, i aquesta és estètica, i és secundària, però també té la seva importància. Amb un carrer estret, sobre la carrossa, tu no veus l'efecte. Amb un carrer ample, des de lluny, queden molt més boniques. Jo aquí he vist el procés de fabricació, i tu te les estàs mirant d'aquí a 2 metres, no la veus, tens que recórrer la vista. En canvi, l'imatge general des de lluny, jo recomano a la gent que les vegi des de lluny, que disfrutaran molt més. El que sí que no canvia és l'arribada dels Sos Majestats. Aquí estem veient imatges de l'any passat. Continuaran arribant aquí a Sant Cugat amb helicòpter, en el parc de l'Arboretum, a les 5 de la tarda, eh? Tenim la cita. 5:20. A les 5:20? 20, sí. Val. Doncs mira, aquesta cita amb l'alcaldessa també que el rebrà, no? Sí. Enguany. Enguany també serà la senyora alcaldessa i el rebrem allà a l'Arboretum, sí. Llavors ja començarà tot aquest recorregut. I acabaran a plaça Barcelona, que com cada any és on els Reis estaran, on poden els nens fer cua per donar-los aquesta carta. Les cartes, i aquest any utilitzarem com a tronar les pròpies carrosses. Ah, també per donar les cartes? Sí. Ah, mira, així agilitzem, no? Les cuidem més, no. Perquè a quina hora està previst que arribin els Reis a plaça Barcelona? A les 8 del vespre, aproximadament. A les 8 del vespre. Salvo errors, ja saps tu que la cabalgata té la seva incidència, però la previsió és a les 8 del vespre. Per tant, a les 8 del, més o menys a les 8 del vespre al passar a Barcelona hi haurà els Reis, que després d'aquest llarg recorregut s'asseuran... És una mica més curt de temps. Al ser carrers més amples ens permet fer una mica menys de temps. I llavors hem intentat guanyar quasi mitja hora a la plaça Barcelona, i com que els Reis ja diuen que tenen que anar a dormir d'hora, doncs anem a dormir més d'hora. Exacte, això és important, anar a dormir d'hora aquell dia. Quants voluntaris treballen a la cavalcada? Perquè hi ha moltíssima gent donant, ajudant que els Reis puguin arribar a Sant Cugat. Tu compte, nosaltres portem 10 voluntaris per carrossa, més alguns que hi ha. Nosaltres els 60-70 persones les movem. 60-70 persones. Més tots els que hi ha al concurs de carrosses, que posin ni hi ha 15-10, són 150 persones més. Vull dir, és un volum de persones impressionant.
Imagino per això que aquell dia es treballa amb molta alegria. Sí. I... No es pot dir ni treballar, no? No es treballava. Ahir vam fer la reunió del Pau de Seguretat i llavors la gent a vegades s'espanta. No? És només tindre els conceptes del que es pot passar si es passa qualsevol anomalia. Per sort, cada any a les mínimes. Alguna neta altra es passa cada any, perquè algú passa, vull dir, hi ha un balcó que no hi han calculat bé, alguna cosa sempre ens en portem per davant. Però vull dir, anem minimitzant les coses, intentem fer-ho més rigorosament i seriosos possibles, a pesar que anem a passar-nos-ho bé, que surti el millor possible i el més professional possible, perquè no hi hagi problemes. Heu calculat alguna vegada quanta gent va a la cavalcada de Sant Cugat? No tinc ni idea, perquè això són xifres que et diu la policia, l'Ajuntament, et parlen de que si n'hi ha 30.000, que si n'hi ha 40, si n'hi ha... És que jo no sé... És que veiem molta gent, eh? Sense ficar a comptar aquí, i és que no sé ni com fan les manifestacions. Tu fixa que les manifestacions et ballen de 300-400.000 persones, sí. com aquest carrer. Però aquí és el mateix, hi ha molta gent. És, tu en un moment, segons quins carrers entres, veus tota aquella gent i se't fa el cor petit. Mare de Déu, passar per aquí al mig. Sempre, Joan, quan et convidem a aquesta entrevista, sempre et demano consells. És important cada any recordar aquests consells. Com dèiem, hi ha molta gent a la cavalcada de Reis, hi ha molts nens, hi ha molts pares, hi ha molts avis, hi ha carrosses, per tant, s'ha de mantenir un ordre i un sentit comú. Quins consells ens dones? Primer, si alguna persona es troba alguna incidència, de la que sigui, nosaltres tenim unes jaquetes blanques, anem comunicats amb walkies, aquests walkies estan comunicats amb la policia, vull dir, qualsevol tonteria que tinguin cosa que els hi pugui passar, que no s'alarmin, una persona de protecció civil, un policia municipal, un de nosaltres, i els donem tota l'ajuda que necessiti. Vull dir, qualsevol cosa pugui passar, que els hi hem pres una cartera, que hi ha qualsevol desmai, qualsevol persona que no es trobi bé, no sé, qualsevol cosa, nen que es perdi de seguida, vull dir, estem comunicats i estem intentant ajudar a tothom, vull dir, que això. I llavors que facin cas a les recomanacions que se'ls donen, perquè els carrers de Ribes, per exemple, quan arribes a la plaça del monestir, un tros de la cavalcada va recta cap al l'hospital, l'altre gira per entrar al monestir, doncs que ens facin cas, vull dir, que en calma, que no es posin nerviosos, perquè si no tots són empentes i no fa falta, però sí anar fent les indicacions que se'ls doni, que així anem tots més còmodes, no ens posem nerviosos i surt tot més rodó. A nivell de seguretat s'ha parlat molt també amb el tema Barcelona, sí. El tema de la seguretat, aquests dies que hi ha tanta gent, us coordineu amb Protecció Civil i Policia Local, no? Sí, tot això és un tema de seguretat que és d'ells. Ahir ens van fer un curset mínim perquè sapiessin més o menys quatre pinzellats, però seria un cas d'ells. Per sort o per desgràcia, està a l'ordre del dia aquestes coses. Esperem que no tinguem que viure a Sant Cugat. Segur que anirà molt bé. Sí. Nosaltres recordar que des de Televisió Sant Cugat, com cada any, podeu veure aquesta cavalcada de Reis a Sant Cugat, però també la dels districtes com Mirassol, Badoreig i La Floresta a partir del mateix vespre del dia 5, perquè com també cada any, i tu molt bé ho saps, nosaltres a Televisió Sant Cugat també estem a la cavalcada, sí. Eh? Sí, sí, l'hem trobat. En principi i al final. Exacte, allà estarem. Per tant, ja ho saben, tenen una cita. Van a la cavalcada, veuen els Reis, entreguen la carta i després poden tornar a veure aquestes imatges tan maques d'un dia tan especial i tan màgic des de Televisió Sant Cugat, el mateix divendres 5 de gener a la tarda, després de la cavalcada. Joan, doncs com cada any, que vagi molt bé, ens veiem a la cavalcada. Moltes gràcies i ens veiem allà. Els Reis ens portaran aquest any carbó, ens portaran un bon regal a la tele. Tu sabràs el que has fet durant tot l'any, que em portin. Ja li entregarem la carta i li demanem al rei que ens porti moltes cosetes. Moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.